L'any 2020 s'ha caracteritzat per aquesta maleïda pandèmia i el 2021, que és aquesta, aquest any que estem ara mateix, doncs també l'acabem d'estar vivint i recomposant la normalitat i la vida, però per nosaltres també, els que som de bàsquet i els que som del Club Bàsquet Tarragona, ha estat un any complicat per moltes coses. I ja no només perquè hem baixat de categoria, que al final és el resum de tot, sinó perquè doncs, la Covid, les baixes, els trencaments i, i, i els diners, també podríem dir, ens han fet passar factura. No? Llavors estàvem a Le Plata, que és una categoria que, que gaudeixes molt del bàsquet, però bé, ara som de Eva, ens posem les piles i amb moltes ganes, i això sí, mai eh, siguem de la categoria que siguem, deixarem de ser del Club Bàsquet Tarragona. Jo tinc al meu costat a eh, dos convidats. En primer lloc vull presentar el meu company, l'Eric Rosique, que ha estat l'home conjuntament amb el Jonai González, que han viscut aquest darrer tram del Club Bàsquet Tarragona, del primer equip de l'Ibersol per intentar salvar-nos i fent les retransmissions tant a casa com a fora i que jo crec que, sobretot, ha estat una experiència meravellosa. Eric, com com estàs? Molt bon dia, Sílvia. Doncs genial, genial d'estar aquí amb vosaltres, també amb el convidat de luxe que tenim i haver estat al tram final del Club Bàsquet Arraona i que tu vas apuntar aquesta bogeria i que jo també t'agraeixo moltíssim que hagis estat perquè va ser una experiència única que, bé, malgrat que no es va complir l'objectiu. Per vosaltres, el Jonai que no està perquè està fent també partits de bàsquet a Salou i per tu, que sou joves i, i molt d'esport, que ha estat fer aquest equip? Que ha representat d'una mica fer aquesta història? Doncs per mi un somni, perquè bé a mi m'han les retransmissions de, de partits, sí que és cert que el bàsquet doncs em costava una miqueta no al principi però amb la vostra ajuda doncs vaig anar entenent també els components del joc i de més, i per mi va ser una experiència brutal, que bé, ja el 2019 ja vam tenir aquella gran experiència de l'ascens a Plata, que no ho va aconseguir però uh -huh. que va ser també tota una experiència On queda aquell primer partit que va fer l'Éric Rosique a Lleida, que va dir que el David Fernández i el Dani Fernández eren bessons s'ho va treure de la butxaca i es va quedar tan ample i jo, no, Bessons, no! Sí, sí, sí. Eh, recordes, Eric? Sí, sí, o el moment, buco el moment bucòlic de quan va aparèixer el sol al pavelló del barris nord de Lleida, sí, sí. sí que vas sí. dir per la finestra, dic, bueno. A part de l'Eric, doncs no podíem tancar la temporada sense tenir convidats de luxe, hem tingut per aquí a uns quants jugadors i tots han estat molt divertits, el David Fernández, el Kevin Coronel, l'Adrià Duc, jo crec que l'Adrià ha estat la persona que més es va emocionar amb el regal del disc de l'Eiva, i la seva cara era d'autèntica emoció, no? També el David, evidentment, amb la pilota, signada pel Rafa Nadal i el llibre. I bé, ens faltava un convidat jugador, que el tenim després, però ens faltava una mica l'ànima de tot això, que és el Berni Álvarez Merino, l'entrenador que és amic nostre i que, bé, a les bones hi és i a les dolentes també. Berni, com estàs? Bé, bé, sí? bé. No, no estic malament, no? Ja ha passat un cert temps de l'últim partit i també veus tot amb una perspectiva una mica diferent. Bé, bé, bé. Sí. És veritat que quan vam acabar la setmana següent ens costava molt fer un especial perquè estàvem tots una mica tristos, dolguts, enfadats, decebuts. Tu com estaves les 24 hores després? Eh... Uh... Bueno, estava de, home, decebut una mica, decebut més que res en mi mateix, eh? i decebut una, i una mica enrabiat no? de, de com havia anat, sobretot el 2021, tot el, el que ens havia passat el 2021. Eh, però també, sincerament, agraït perquè, perquè els jugadors havien donat tot, la sensació que tenia de l'últim partit, i bueno, tot el play-off i tota la lliga, és que els jugadors han donat el, el, seu màxim, i uh -huh. jo com a entrenador pues, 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 eh, tinc satisfacció de que, de que ells m'han donat tot no? després pues, bueno, no m'he aconseguit els objectius pues, pues, pues la culpa serà més meva que seva perquè realment ells eh, la sensació és que no, no els hi podia treure més I, i la llàstima és tot aquest 2021 des de la lesió del Víctor s'han combinat moltes coses i també moltes coses del dia a dia que ens ha fet que l'objectiu esportiu no s'aconseguís, però a nivell de, de satisfacció personal amb els jugadors és absoluta. Mm amb què quedaries d'aquesta temporada? Que, clar, ho m'han tingut molt al bloc de, de Lliga EVA, amb uns quants fitxatges que després en parlarem i de més, però amb què et quedes d'aquesta temporada típica que va començar sense públic, després amb els casos de Covid al gener, amb l'aturada, aquest final de temporada amb partits molt comprimits, amb què et quedes de, de la temporada de l'any a Le Plata? Bé, bueno, amb el que et deia abans, de, de l'esforç dels jugadors, perquè el dia a dia no, no és bo, és una realitat, és una realitat, no és bo per a ells, no és fàcil per a ells, eh, està ple de dificultats, no? eh, i ells sempre han, han donat el màxim. I després, pues, aquest 2021 ha sigut una bogeria, des de... estava un mes sense jugar, molts confinaments, jugar després entre setmanes, gent que també treballa, compaginar-ho, les lesions, eh, no, no arrencar al final de temporada, i ells, eh, bueno, el seu, com et deia, el seu compromís ha sigut màxim, és a dir, que això i, i el fet de poder jugar en públic sobretot els últims partits ha sigut el millor de la temporada amb molta diferència, no? Tot el que més tot ha sigut dur, ha sigut dur i llu, ha sigut un any dur i llu. Mm -hmm. Parlava l'Eric dels fitxatges, eh, doncs des del Vino, és el Víctor Vinós, un tio de casa que a la lesió no li ha permès jugar, el Kevin Coronel, bé, tota la, tota la planta que ja coneixem, com, com es fitxa, com, com tries, com se es posa a Google fitxatges sí. econòmicos, entenc? Sí. Eh, ai, vai, ai, vai. Bueno, al final els, els, els jugadors es mouen a través de representants, els sí. representants t'ofereixen i tu després, amb els marges econòmics que tens, doncs vas buscant mirar molt, mirar molt vídeo, mirar molt jugador intentar enterar-te molt de, sobretot en jo ho faig a nivell personal i a nivell de compromís com són i, i bueno, i amb les amb les, amb les això ai, ai, són el telèfon mòbil en directe això és com el teatre bueno, no passa la res la meva filla li fotré la bronca que la Carla... li la Carla, digues, escolta'm. Sí, sí. Molt bé. Bueno, que dintre de les limitacions econòmiques que tenim, ho has d'encertar molt, a vegades l'encertes més, a vegades menys, però és qüestió de, de molt de temps, sobretot. És que jo, jo, al principi, quan, per exemple, el Dejan, no?, o el Kevin el Coronel, gent que, que, clar, ve de països molt lluny, de molt diferents, que dius, clar, és que tenint en compte el pressupost que té el CBT, pobres meus, quasi que han de pagar ells per estar aquí, no? Bueno, passa molt als equips de la plata, però sí que és veritat que per això eh, jo sempre sóc molt molt exigent, en que el dia a dia d'aquest jugador sigui bo no? pues, temes menjars, tema pisos tema, tema entrenaments tema viatges i a vegades pues, m'agradaria que fos millor perquè almenys si saps que econòmicament la gent té, tu estàs molt limitat i que segurament els salaris no, no, no es puguin ser comparables amb, amb altres equips o amb, o amb altres feines que, bueno, pues que el seu, que el seu dia a dia, uh -huh. la seva vida, entre cometes, mentre estiguin amb nosaltres, sigui el millor possible i a vegades no, no ho aconseguim i això a vegades també afecta el rendiment. Però crec que tots els jugadors que passen per aquí, la majoria, mm, tenen, tenen bones sensacions quan acaben i, i bueno, i molts d'ells estan agraïts també al tracte que han rebut, no? Mm -hmm. Berni, també has combinat moltíssim aquesta temporada aquests jugadors eh, fitxats, també hem vist eh, jugadors de la casa, com per exemple el Thomas en que la Sílvia és una soc gran fan... fan defensora, mm -hmm. jo sóc molt defensora de la gent de casa, és veritat. Mm -hmm. Sí, sí, sí el, el Thomas, el cas del Mendes, també del Cristian Méndez, també l'hem vist a la pista i minuts importants eh, que els vas fer jugar. Com valores aquest eh, aquesta, aquest ascens d'aquests jugadors que venen del bé i que també estan fent una gran temporada. temporada. Uh -huh. No, bé, vull dir, al final jo vaig ser... O, oh, jo vaig veure com una prioritat el fet de fer un segon equip per la gent nostra, perquè veia que cada vegada cada vegada teníem gent amb més capacitat això fins i tot anant en, en detriment de, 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 de tindre més calés pel primer equip mm -hmm. eh, però crec que tenim una fornada de jugadors molt bons, crec que s'ha d'anar amb paciència també amb, amb, alguns perquè uns tenen un recorregut més llarg, uns altres menys però nosaltres al final ens basem molt amb la gent que formem perquè per mi és el Tugores o el Zanca, que el Zanca ve aquí de, del Samà de Vilanova, que jugava a Primera Catalana, o el Tugores, que estava desaparegut entre cometes, i va vindre molt jove, per mi són gent que hem format també, llavors uh -huh. tindrà l'equip, doncs, el Ferran, el Jordi Barberà, el Dani Fernández, el David Fernández, el Tugores, el Zanca, són gent que, que hem format altres, i això és una cosa que, que, amb el que jo hi crec. Hem de fer segurament, hem de fer segurament també, doncs, un replantejament, a veure com, com, com quan arriben aquests jugadors a l'edat d'estar al primer equip, com ho volem fer, eh, intentar ser el més professional possible segurament perquè el seu rendiment sigui l'òptim però jo també sóc dels que sempre he pensat que, bueno, que l'equip eh, i el club ha d'estar basat sempre en jugadors formats per tu, eh? que no vol dir que estiguin, mm -hmm. que siguin des del cadet teus, però pot ser com el, com el Cristian que ha arribat a júnior el primer any, com el Zanca o el Tuores, eh, i que són gent que realment, bàsicament, a part de la seva formació inicial, l'has format tu. Berni, eh, la Covid, les lesions, la falta de pressupost, les hores d'entrenament, les feines, combinar tot això, a on li treu la son, li fa perdre el pèl, eh, la gana, eh, s'enfada a casa... Roger sí. Guardiola, que sí, diuen que entrant sí. En al Barça li va passar factura, i a Luis Enrique també passa. Sí, sí. sí. No t'enganyaria si digués que no perdo moltes hores de son, molt de cabell, també. <laughs> Ara tindries una melena sí, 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 a Leonada. Sí, estaria, estaria, per aquí fàcil, eh? Rollo Carlos Sánchez sí, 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 i mira. Sí, sí, sí. Però també saps on et fiques, no? Claro. El que a vegades penses és que sigui el menys traumàtic possible. Hi ha, hi ha hagut èpoques aquest any que ha sigut molt, molt traumàtic, no? molt traumàtic, amb el tema això, de confinaments, lesions, que gent que no arranca, problemes d'aquests del dia a dia, doncs, a fet, hi ha hagut moments en què bueno, que, que costa molt dormir. No? Mm -hmm. Berni, a mi m'agradaria preguntar-te també eh, quina és la nota que li fiques a la temporada i un desig per l'any vinent a Lliga EVA. Bueno, jo, sincerament, crec que l'equip... Els jugadors tenen un 10, no? La, la temporada en si no s'ha aconseguit l'objectiu, no? Jo crec que llavors, esportivament, segurament, pues, hauries de ficar un 4 o un 5, no? O un aprovat justet, perquè no sabem si sense els condicionants que han hagut, perquè fins que no va haver el primer brot de Covid abans de Canàries, l'equip estava a mitja taula dalt, no? I després, quan es van afegir tots aquests problemes de vinosa, tot el que hem parlat bueno, pues el rendiment va baixar molt eh, uh, bueno, jo crec que esportivament l'equip l'equip ho ha donat tot per mi la nota de més jugadors és un 10 i a nivell de temporada segurament sigui un 4 no? Uh -huh. Estava contestant al mòbil perquè després del Berni tenim de convidat el Dani Tugores i ens ha fet un àudio jo entenc que és que no troba la ràdio però ho vaig a posar uh -huh. perquè clar pot... En o... no ho sé, a veure què diu a veure. Sílvia, uh, cap de sortir uh, cap de sortir tardaré el que, bueno, que arribar

un vale, no. anem a fer-li una resposta. Tu, Gores, estem en directe amb Berni Álvarez, però quan arribis ben rebutjaràs, no que si nois? És... Sí, és sí. un costum que arribin tard. Ell no, que algú us apuri a l'altre anar és un costum Comença, és una, és una, és una costum, Comença amb Z i acaba amb Que a mi fica molt nerviós. No? Sí, però el Jaume Fanca... Que, tanca, que fica molt nerviós. El Jaume Fanca jo crec que té tan assumit que arriba tard i ell diu, sí, és una cosa que em passa d'habitual i no ho pot canviar, però després, clar, mm. clar diu, tot lo demás... Soy un genio, ell te'l eh, diu, saps? Menos jugant a pàdel. Això hem de discutir. Anem a escoltar, si em permet a, a, a l'Eric, m'ha fet gràcia perquè ha dit quin desig demanes per la temporada que ve a Eva, això vol dir que se queda. No, jo... jo... No, és un desig que vols, però en no, l'aire. No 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 no, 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 li dic que volia, he ficat la nota només. Vale. Però no, és que a aquestes alçades sempre passa una mica el mateix, no? Eh per un costat, no sap si la possibilitat de seguir a la plata perquè sempre hi ha renúncies i si tu ets el millor dels que han baixat és el que el millor ranking mm -hmm. tens, si existeix, si és real i després si el club és o no capaç d'intentar-ho un altre cop. Mm -hmm. Perquè si és amb aquestes condicions, pues doncs, realment és, és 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 complicat, és complicat, sí. és complicat. això de no sí, sí. de no dormir, també entenc que que per altra gent també deu ser i sí. no no deu ser fàcil. Mm -hmm. I que també, jo crec que havent tingut l'experiència si es pogués jo crec que seria l'ideal per la ciutat, per, per com és Tarragona i pel futur del bàsquet aquí, però també s'ha de fer millor les coses, s'han de fer autocrítica, i tots, eh? I, i com a club també, jo com a persona de, de, del club, evidentment, eh, doncs m'agradaria que tot funcionés millor, i que, tot, i que poguéssim estar a la plata, etcètera, etcètera, però això no garanteix res, per tant, jo a nivell personal ma, tampoc ho tinc clar ara mateix, ja. no t'enganyaria si digues digués que ho tinc clar, no? mm. i també, tampoc sé realment, he parlat amb el president de que, llei, com estan que, les que, coses, que és el que mm -hmm. hi ha, però... Però bueno, eh, si més no són 11 temporades de jugador i 11 temporades d'entrenador. Sí. Jo crec que s'ha trencat aquest número <fí> perquè 11 i 11, llavors 11 i 12 i aquí sí. ja a l'època bueno, o a 13 o, o... Sí. De moment, de moment, <laughs> sí, <laughs> de, moment <sóc laughs> una. de moment. Jo sóc conscient de la de la de la meva realitat també, vull dir, jo estic molt lligat a la ciutat, no he volgut marxar moltes vegades i això és una realitat, no és, he tingut opcions i, i, i inclús aquest any, uh, a, a mitja temporada, a la final temporada i no, no, no m'heu plantejat mai perquè, perquè, tinc moltes ganes i coses de fer tant al club com a la ciutat Mm -hmm. i no ho he plantejat, però realment a nivell de... crec que si es vol estar, s'ha d'estar millor que aquest any i això requereix, si no, no és només una qüestió econòmica, requereix bueno, pues, una sèrie de canvis segurament i si s'està disposat a fer-ho i, i, es compta amb mi jo segurament no hi ha cap problema si no, pues, hem de plantejar mm -hmm. eh, lo, damunt de la taula que és el que ja he decidit perquè a vegades també jo, jo sinceritat em canso i estic una mica i, i, és complicat per mi, però repeteixo que com a, com a club ara ja parlo com a soci del club que, que crec que, bueno, que l'equip necessitaria estar, o si pot, si té l'opció de seguir a la plata perquè, és on ens mereixem el... i on toca que estigui el CBT. Tu parlaves del Jaume Zanca, eh, són diversos els jugadors amb els que hem volgut parlar, i jo vull que, d'entrada, doncs, Zanca, que sempre arriba tard però que t'estima, i d'altres han dit això de Berni Álvarez. Ui. El que més recordo d'ell és que quan jo vaig començar a jugar, eh, que tenia 18 anys al, al CBT, el, els equips eren molt diferents ara, perquè abans els equips sèniors quasi la majoria, bueno, la majoria, quasi tots els jugadors tenien de 28 anys cap amunt, i clar, jo vaig venir allí amb 18 anys, i era vergonyós, i el, i el nivell físic era molt alt, jo, estava, jo era molt fluixet, i sí que és veritat que el Berni sempre em va ajudar. Potser ell, juntament amb, amb Àlex Alba o, o algun altre jugador, sempre em van donar una mica més de, de i confiança per a que seguís entrenant. Té una casa molt maca, també puc dir, ja que li vaig pintar ja fa dos o tres anys que li vaig dir que ja crec que hauria de descansar un any. Crec que li aniria bé desconnectar un any i de no estar al davant. El Bernis ha estat un gran entrenador al que li dec moltes coses, perquè m'ha ensenyat moltíssim, tant de bàsquet com, com de la vida. Eh, m'ha exigit moltíssim i, i trobo que, que ha acertat perquè crec que puc donar més del que he donat i, i gràcies a ell he donat més del que jo pensava que podia donar i bueno, això és molt exigent, ara fora la pista canvia totalment, si vas a fer un, una cervesa amb ell o te'n vas a jugar a padel amb ell, que per cert, hi hem anat aquesta tarda i l'he guanyat, eh, que això vull, que surti a l'entrevista, eh? eh, és una, una, persona molt propera i molt, molt gatxondo amb la que pots parlar de qualsevol cosa. I res, això que ha estat, ha estat molt important per mi aquests tres anys i, i que li tinc molta pressa. I a Berni, pues, bueno, només tinc paraules d'agraïment. Jo, jo vaig arribar aquí a Tarragona fa quatre anys, en un moment que la meva il·lusió pel bàsquet i la meva confiança no estaven en el seu millor moment. I bueno, Berni, des del minut 1, va saber pues, això, donar-me aquesta confiança, apretant-me i donant-me canya, però sabent pues, això donar-me confiança i donar-me llibertat per jugar a la meva manera. I, i això, crec que hem viscut moments molt xulos durant aquestes tres temporades, que no oblidaré mai, i estic molt agraït i bueno, espero que, que per supost que, que segueixis en el meu entrenador durant més temps que per a mi és un plaer Ferran Torres, Jaume Zanca i Adrià Duc de fet, el Jaume diu que va guanyar ell al pàdel, tu sabràs, algú dels dos menteix. Bueno, sort que hi havia més gent vam jugar amb el Toni Recasens, que és un jugador del sí. B i un, i un noi que és el Guillem Jaime, que és un jugador de futbol sí, no? sí, sí. Eh, eh... El primer partit van jugar el Jaume i jo contra el, el, el Toni i el Guillem Hemme, van guanyar 2 sets a zero, nosaltres dos, anàvem junts, sí. no gràcies a ell, però van guanyar 2 a <laughs> zero, i després vaig dir, vinga, va, ara vull jugar contra els dos, contra el Toni i contra el Jaume, perquè, perquè som de bàsquet i molt fotre canya. I llavors, bé van guanyar el primer set nosaltres i el segon anàvem guanyant 3 a 0 i es va deixar vaga a l'hora de pista oh, eh? és a dir, que és un mentider compulsiu i diu que bueno, surti l'entrevista eh? sí, a en... més d'això, no nassos de sí. dir en... sí, però sí. em fa gràcia perquè diu ha estat el meu mestre del bàsquet i de la vida és bonic això, eh? és un piropazo tio. bueno, sí, sí, sí. Això... molt xulo bueno, a mi em jo estic bastant influenciat amb això amb el, amb, pues, amb el Jesús San José amb el Miki Bukovic i, i jo sempre he pensat de, de que el que passa a la pista passa a la pista i jo sóc molt exigent a la pista també, jo ho sé, jo ho sé i a vegades, a vegades acabo els entrenaments el partit i penso, m'he passat, m he, m he, amb aquest, avui passat, m'he eh, passat, m'he passat, m'he passat, però després, de seguida, doncs estic pendent d'ells i tot el que envolta, per això em preocupa molt a mi el dia a dia, no? de que ells estiguin bé, de que, de que mengin bé, de que descansin, de que arribin puntuals, perquè són coses que després jo ho he viscut, m'han servit per, per el que no és bàsquet també, no? per tindre una, una certa educació, una, certa, una, una manera de treballar amb la que bueno, eh, dones molt més de tu i llavors jo crec que tots ells siguin tan joves tenien, o a vegades tenien hàbits una mica no? això d'arribar tard o fent-se els cordons no, no pots estar, no, no pots venir no estàs preparat per entrenar si vens així i tot això al final ho van entenent i, jo, i al final jo sempre li deia al Jaume, tu venies de Vilanova que no jugaves ahir dius estàs jugant a les plates 20 i minuts i això ha passat amb el Tugor, ha passat amb el Miguel sí. Salvó ha passat amb el Dani Fernández dic, al final no sóc jo és que jo l'únic que faig és, és encaminar-los, ajudar-los és, és la teva feina la que et Allà, no? i l'únic que puc fer és apretar-te perquè em donis el teu màxim a vegades doncs, bueno, doncs no l'encertes tant o hi ha gent que s'ho pren millor o pitjor uh -huh. però jo des de fora de la pista intento sempre ajudar-los molt i amb això crec, crec que més o menys eh, es puc ajudar Llavors, uh -huh. però, bueno, ells estan en el darrer, jo. el darrer partit a casa contra el centro bàsquet jo crec que la imatge que ens va quedar a la retina era l'Adrià Duc uh -huh. eh, plorant desconsoladament sol a un racó de la pista Guau, s'ens va trencar el cor, eh. No havia consol possible, eh. Mm -hmm. Sí, home, és un noi molt, és molt noi molt sensible. És un noi que que ara se sent molt arrelat també al club, sí. eh, i estima mm -hmm. molt al club. I això és algo que Bueno, jo també intento que els jugadors quan estan aquí es sentin molt identificats. A vegades no és fàcil amb la gent de fora, no? I que pensin en el club com, com algo personal, com algo seu. I a vegades ho hem certes més o menys. vida que sempre ho hem aconseguit i l'Adri és un jugador que sempre ho ha estat, no? Inclús quan ell no, l'any que no va estar aquí, me'n recordo parlar amb ell durant l'any i ell trobava a faltar una mica a Tarragona, etc etc. I, bueno, doncs per ell és un cop dur, perquè és un jugador important, és un jugador que segur, segur que a ell li agradaria continuar aquí i, però sobretot si és una categoria com, com plata i que es sentia, doncs, sentia malament com es sentien tots mm -hmm. i ho va expressar una mica més no? mm -hmm. Mm -hmm. Eh, parlàvem i escoltàvem alguns jugadors, tenim també membres de l'estat tècnic, el Fernando Fernando Arias, el Fer eh, explica una anècdota que avui t'has de posar els auriculars que escoltis i tu la responguis En Berni la situació és una, un, un matí d'entrenament de tir amb Dejan i Kevin i començar a burxar d'ella dient-li que era turco i ja se li va quedar cada cop que tirava sis lliures perquè fallava i era la manera que va trobar Berni de burxar-lo una mica de, si era turco perquè no sabia ficar sis lliures que els servis no fallen i... I això, que ho expliquessis quina manera de picar el pobre de gent que a més acabava d'arribar, suposo, no? Bueno, perquè era un servi una mica típic, els servis són molt... era una mica, a més amb el físic que tenia, era una mica, no? una mica fred i buscava un servei. A m'agrada, és una cosa que m'agrada, no? I amb els altres, amb el sound, que també ho faig molt, no? De, de ficar-me a tirar amb ells com per... I els, com intentar dir mira, jo que sóc un viejo ja de 50 anys i si no entreno mai, sóc capaç de guanyar-te, on, vols, on vols anar, no? I, és una manera com de picar-los i amb aquest doncs, li vaig entrar per aquí, li vaig entrar per aquí i bé, bé s'ho va aprendre bé i... La majoria de les coses d'aquestes els jugadors els agraden i, i més o menys els, els, els toca una miqueta l'orgull com per intentar o motivar-se una mica més. Però, mm -hmm. bueno, Li vull fer una pregunta a l'Eric. Quin és el teu jugador favorit dels que ja hi havia i dels fitxatges? Mm, és difícil la pregunta perquè clar, tens un bloc que són tan bons i clar, és sí, això que una tarda un, llàstima... Sí, però sempre hi ha un que tira una mica més per mm -hmm. alguna cosa. Vinga, mullat. Jo em mullaria per Adrià Duc, a mi sí? sempre m'ha agradat moltíssim, sí. I la, la cosa és que sí que és veritat que l'any passat eh, vaig tenir també predilecció pel convidat que vindrà després, eh, per Dani Tugores. bé, Però sí, sí, però l'Adri jo crec que també ens fa viure moltíssim. Sí, I molt dels bon nous fitxatges, eh, jo em quedaria amb Kevin, uh -huh. perquè Kevin jo crec que l'entrega ha tingut també, com, com també s'ha vist implicat no, amb l'equip, també se l'ha vist molt d'aquest grup i de més, i el Dejan també, evidentment, té una qualitat immensa, llàstima que no vam poder veure, bé, el Víctor el vam tenir al principi de temporada, una llàstima, uh -huh. i després ve el també va estar el Manu, que també va ser una llàstima que no mm -hmm. vingués. Hem de dir que la Laura Rovira, la nostra companya, que està a la part tècnica, és fan incondicional del nou Jaume Zanca. <laughs> si fossi un òbvius, arribaria tard sempre, hasta el dia de la boda, sí, sí vull sí, dir que bueno, lo tienes difícil, sí. eh, amiga? I s'inventaria l'excusa <laughs> més tonta sí. del món, eh? Home, no, eh, oh, jo, que tren, que no sé què... Jo recordo perfectament el dia que vaig entrevistar els xavals quan anàvem cap al Getiras, que estaven cinc dels, bueno, els, els Fernández, el Ferran, el Tugores i l'Adrià, i havia de venir el Jaume i no va aparèixer. Entrevista 7 i media 8 mm. de la tarda. El vam trucar en directe, diu, és es que estic en el dentista. Mm -hmm. Però en Vilanova los dentistes siguen funcionant a les 8 de la tarda i tots rient, en plan, o s'ha oblidat o tal, sí, sí. i de vegades li demanava talls, doncs això, pels companys. Sílvia, el dia següent, me veia, diu, m'he oblidat. Sempre, sempre, sempre. Però bé, és entranyable. Eh, tenim el David Fernández, del Capità. Posa't auriculars espera que si no se nos agopla, així de lluny, molt bé. Vamos aprendiendo. Que et fa una proposta, ojito, ojito amb el capi, eh? que te propone. Venga. Albert jo li volia fer un, una pregunta i bueno, és, eh, ara que ja porta tants anys com, com a entrenador i que eh, per ell han passat tants, tants jugadors que, que ens fes que ens digués una miqueta el, el seu cinc ideal, que ens fes un cinc ideal eh, dels jugadors que, que ell ha tingut. Toma ja, uh. Cas Manzana. Aquí, uh. te... Clar, clar, aquí t'has sí, de posicionar uh. completament, eh? Sí, aquí està... Està com apreta el Capi, eh? <laughs> bueno. el, capi que, el Capi que va de sèrie i sí. després, pa, pa, pam, Sí, sí. Home, bueno, a veure, jo tinc dos segurs que, que són el, el, el David Fernández i el Ferran. Eh, independentment del nivell de joc doncs perquè han estat a mi, jo els vaig pujar bueno, el Ferran ja havia pujat, però sí. és com que li vaig donar una mica el protagonisme que jo crec que es mereixia perquè havia estat com oblidat, cedit i, i, i el David el vaig pujar jo al primer equip, llavors tot i que bueno, puguin tenir un rendiment més o més gran i, i hagin tingut anys millors o pitjors o hagin passat jugadors a les seves posicions de molta qualitat aquests dos són fixes, vamos, segur. I després, home, sempre tens el, sempre tens el, el record de, de lo més recent, sí. però hi ha, jugadors, hi ha jugadors que han passat pel CBT molt bons. Eh? El grano, eh? N'has dit dos, te'n queden Miquel tres. Miquel Salvó. Molt bé. Eh, jo et diria que l'Àlex Franklin, que és sí. un jugador d'Amèrica, que és puertorriqueño. De fet, va jugar contra la selecció uh -huh. espanyola eh, fa, fa uns anys, que me'n recordo perquè feia metro 91, jugava amb Aleport, i quan va dir, vull fitxar amb aquest, me'n recordo de parlar eh, amb Jenny, em deia, però tio, que fa metro 91, que juga per dins. És es que li he vist que estira per terra a totes les pilotes, li he vist el tio que corre la pista com el millor, el vull, i va sortir molt bé. De fet, va jugar després a, uh -huh. a molt bon nivell. I en falta un, que eh, seria el 2... El complicada aquesta, eh, perquè per un costat tinc molt recent l'o de l'Adri, sí. però també vam, vam tenir un jugador que era el Ross Redder, sí, que era espectacular un noi, boníssim, maco, treballador i ficava tirava, bueno, era era espectacular, feia sèries, era de les pocs que quasi en guanya. Uh -huh. No, no, però Estava el tío el tio era metòdic, treballador gest de fet és entrenador a la Universitat Americana uh -huh. i és un jugador que aquí va tenir un compromís molt gran és a dir, que entre ell i l'Adri estaria en aquesta posició Hem de dir que ha fet el seu cinc inicial històric i ara que ha arribat el Dani Togores li puc li dir li que ell, ell no està entre el 5 inicial favorit de Berni Álvarez però Si et dic un jugador que jo ara jo ara no fos entrenador no soc, jo ara marxo i en general sí. jo diria que si algú hi imprescindible amb el projecte de la CBT de... Eh, Estuores. De... Vinga, va, pues li un poquit el sueldo, eh, per también. la seva posició, más, pel no? seu compromís, pel seu caràcter... No? Molt però... bé, una cosa, eh, tu recordes... Bueno, algú, si et passa pel cap un moment o altre no seguir entrenador algú et pot convèncer? Convèncer de què? d'aquest què et quedis, coño. Ai, perdó. <laughs> algú pot fer alguna cosa per convencer-te? Segur, segur, i més a un no? Des una de... altra pregunta, tu saps què va passar el dia 14 de desembre de 2019 jugava al el... te voy a dar una pista, sí, perquè tu memòria la... tu edat ja t'has no, vacunat ja... en, en tinc molta eh? Eh, a... jugava al CBT a Sant Adrià sí. tu saps què va passar després d'aquest de partit? sí, què passa? El? Home, collons, que vaig anar al concert de Manolo García gràcies a tu i que va ser un dels millors concerts, de... Eh, bueno, una de les meves il·lusions de la meva vida perquè sóc molt fan de l'últim de la fila de Manolo García, entre d'altres, i no havia pogut anar mai a un concert de Manolo i uh -huh. m'ho vaig passar... A I a més va ser al Liceu, con lo qual, Liceu, un concert d'aquells... Havien guanyat record. que el San Adrià, a més a més, anava, anava ens podia agafar, nosaltres anàvem líders però ens anàvem segons sí. i, i van fer un partidàs, van jugar superbé i, i a més a més vam pues, pues, poder Eh. Pues tal los auriculares, que voy que que es una cosa. A ver, ponte los auriculares. No A ver. A pasará con Manolo García, buen día. Buen día, estáis muy contentos, pajaritos? ¿Qué tal? <laughs> bueno, tengo aquí el entrenador del Club Básquet aragona que recuerda esa noche bueno, del liceo como una de las nights más espectaculares de la Seba Vida. Bueno, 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 mola graíz, mola contento que os diga, ¿no? perquè, bueno, dir, eh, un, un esportista a la seva talla eh, que a la vegada tingui aquestes es pugui no?, i, i, i de la, de, la música, que sembla que l'esport i la música, pues, eh, tenen un punt, tenen un punt de, de, unió que és la passió, la passió. Sí. Llavors, aquí ens hem trobat, no?, els, els esportistes, i en aquest cas, si li va agradar el concert, Pues va, va fer partit amb passió i, i va sentir a una banda i a un cantant amb passió. I tant. Uh -huh. Bernit, parla amb ell, digue-li alguna cosa. És Manolo García, tu Mimba. Hola, hi, hola tia, Manolo. Parla, va, tronco. Òstia. Jo, hòstia, m'ha sorprès molt, eh? t'agraeixo moltíssim la trucada. Avui t'he sentit, eh? Que sàpigues que fico els airpods caminant cada dia cap a anar... Sí. Cap a... I sempre, com tinc una llista molt llarga, sempre, sempre surts, o tu o, o, oh. o, o, o quan a l'últim I, bueno, m'heu marcat moltes èpoques, època, jo després de, les del, partits de bàsquet abans i després escolto molta música i, sí. i, i, tinc moltíssims records d'esport de, lligats a, a, tu i a, a l'últim, així que per mi és bueno, una gran sorpresa. A més he compartit amb, amb, amb molts companys, amb el Roger Grimau, que crec que també el coneixes, no? Sí. Eh, Bueno, moltes, moltes experiències de sentir la teva música. Vull, una passada per sí. mi, sentir-te. Pues, molt amable dir-m'ho i gràcies finalment la, la música està clar que ens fa companyia, vull dir, tot el que dona alegria als altres, el que feu vosaltres, evidentment, l'emoció d'un partit, l'emoció de, de l'esport, quan es juga amb, amb, amb ganes, amb, amb, amb il·lusió, que sempre, sempre, imagino que sempre se surt a, a guanyar i a, i a lluitar, no? La vida, ja sabem, és, és una lluita, i la música ens fa companyia, llavors, Cumpla ahí y muy, muy contente que digáis que, que, que la nueva música te compañía. Manolo García, que a mí yo ya le veía una entrevista más alusionada 30 años de regalos a mi hermano, porque como es tan fan de Manolo García, disco que sale, disco reedición, concierto, siempre lo matéis. Y es una maravilla, sabe que vas al regalo seguro y que agradará. Para ser Manolo, ¿vayas eh, a escuchar ahí la canción al disco de Red Andrés Calamaro? Que me em sembla que es una maravilla. I, sí. i quina sort, no?, amb aquestes col·laboracions tan, tan top, no?, que, que heu fet amb ell. Que guai. Sí, sí, m'ha agradat molt. Jo no sóc molt de fer moltes col·laboracions. No, per això. Ja, uh -huh. No, amb tot el carinyo, vull dir que tot el respecte, qui, qui ho fa em sembla molt bé i gaudim ja tots, no?, d'una bona col·laboració. Jo sóc més tímid en aquest sentit, però em va trucar a l'Andrés i, i jo sempre, quan ha, ha tret un disc, uh -huh. a mi m'agrada el, el que fa i jo pues, pues, estic pintant sempre als matins, pinto molt, i poso música, i, i poso molts músics, no? com, com fa el Berni quan camina o quan fa esport, posa música i va, pues jo igual. I sempre que treu, treu un disc a l'Andrés, m'agrada i li, li faig un, un correu o una trucada a l'Andrés, és una, una altra alegria que nos da i tal. Mm -hmm. I llavors, pues, sempre entre companys no? ens donem ànims. I, i em va trobar trova, oye, hay una canción, te de... agrada que sonó, me encanta, ¿quieres cantarla conmigo? Voy para allá. Y bueno, bien, pues la... <laughs> molt sí, sí, sí sí, a més està Rafael, està l'Eiva, vull dir que ja és un disc que jo crec que va a reventar corazones. Sí. Manolo, ja, doncs t'agraïm moltíssim que estiguis avui aquí amb el Berni, sobretot per ell, perquè els dos sou dues ànimes necessàries en aquest planeta Terra. Ell per esportivament... No, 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 va jugar no, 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 Bàsquet. i tu ets un crac de la música, no, punt no, i final. No, Esto és es així. No, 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 no fa no fan falta comparacions. No. Les persones, jo sempre penso que les persones que van pel dret, que van de veritat, amb la cara aixecada i, i van intentant donar lo millor, buah, i el Berni em consta que, que és d'aquest tipus de persona, llavors eh, aquí no n'hi ha mai... Som iguals, tots les persones i les que, els que estan per sota, que no és perquè no són persones, perquè són una mica malparits i fan Olé. mal. Olé. I la resta, pues, són persones tots iguals. Don Manolo García, Berni, ah, li el que vulguis. Re, que moltes gràcies. Que... <laughs> M'has alegrat molt el dia. Bueno, el dia no, la, <laughs> que em Ara que estic vacunat i espero viure molt. <laughs> no, bueno, que, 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 salut. Que, molta salut, salut molta sort i espero aviat tornar a sentir-te en directe. Ten Tenemos, ja. Tenemos esperando una cervezorra para tomar. Venga, Exacto. Venga. Y a la próxima que se pueda, un concierto y un buen abrazo sin mascarilla. Manolo, muchísimas, muchísimas gracias. Un plaer, salut per tothom i endavant. Gràcies. Salut, Déu Berni, adéu a tots. Adéu, moltes Adeu, gràcies. Deu, la veritat és que Adeu. costa molt Adeu. veure el Berni amb la voz temblorosa Adeu, i estava, no eh? No m'ho pots fer, això, home. És guai, no? Sí, sí, sí. Hem de dir que jo vaig parlar amb la Carmen, amb la seva germana, i en cap moment, en cap moment va posar un problema. O sigui tots els dies dient, sí, Sílvia, està a hora, este teléfono, ara està aquí, ara està allà, llama-lo aquí. Vull dir que és una família, bueno, lo que és en el ja ho veus que és a la, sí, sí, a la vida pública. Sí. A més, de veritat, que és que el sento pràcticament cada dia, perquè que guai. com tinc a la llista, hi ha una sèrie de cantants que, que m'ha molt, no? Ell, Joaquim Sabina, Leiva, ara, i el sento, aquells, com estic tot el dia, com caminant, pues, el sento molt, i, bueno, jo, a l'último, i, i ell, bueno, és una de les coses que, d'aquelles Bueno, la seva música et marca la vida uh -huh. perquè recordes, associes moments determinats amb cançons seves i... <sí> Forma part de la, de la teva vida, de molts records. <sí> jo vull que... Em, em falten dues cosetes, però abans d'acabar jo he de canviar el lloc perquè vull que l'Eric mm -hmm. sí que li digui alguna cosa al Berni. No sé si tu també has descobert un entrenador com el Berni, un tio que ha jugat al CB i que al final és veritat que és un ídol. Per mi és un ídol, sempre ho he dit, igual mm -hmm. que el Gerard Escoda, perquè ho són. Què li vols, què li vols dir, Eric? Primer que es quedi, <sí> perquè és, bé, és la, la imatge del CBT, ho diem sempre que ell és la pedra angular d'aquest projecte que el CBT no entén sense Albert ni Álvarez i que bé, que ha sigut un, un plaer eh, d'aquest temps que ens coneixem que sempre ens ha atès superbé Albert Berni i sempre ha, ha tingut disponibilitat per atendre'ns mm. i que és una persona meravellosa i un tros d'entrenador de, Bueno, algo jo, más? Jo no sé si al final dels partits quan perdíem eh, tenia molta, molta... vull dir, me'n refereixo, si la meva... Bueno, la, però sempre venies no, a donar la cara, aquí, que al final no, és el no. que compta, no? Moments I molt difícils. agraït, perquè fer de seguir-nos i estar, estar allà cada dia en la difusió i fer eh, no, aquest seguiment final que heu fet eh, pel club és vida, pels jugadors és vida, per nosaltres és, és visibilitat, que és una mm -hmm. que que necessitem, i així que molt agraït, i sempre que sigui per parlar de bàsquet, estic entrenant o no, així jo, encantat. Jo agraeixo l'Eric Rosique, tota la feina que ha fet conjuntament amb el Jonay González, evidentment, i també la, la Júlia i la Laura, la part tècnica. I Eric, m'has de cedir el lloc perquè tenim un següent convidat. Mm -hmm. Jo vull fer un crossover perquè he fet l'entrevista al Berni i no volíem acabar tot aquest especial CBT sense entrevistar el Dani Tugores, que jo no sé per què s'espera ahí tanto rato. Ja. O sea, que s'ha del xula, ara. Ara sí, va de... Sí, sí, sí. M'agrada perquè... Vinga, ven pa'cà. Entra Tugores... Rogar, eh? Sí, perquè, a més, té la sort que ja... L'últim partit, vinga, va, juga, juga. Sí. Ja ser, se sí. feia de rogar. Em eh? faig una lesió. Has de passar. L'Èrica deixa el seu lloc i tu, el Dani, es pot seure aquí perquè jo vull que compartiu els darrers minuts Mister, no, mister no es diu en bàsquet, com es diu? Eh, coach, coach. Coach, no, no, tampoc mola, eh? No, hi ha una paraula clau, no? A mi, Berni, que em digui Berni està... Bernie. Que, algú, a, a vegades el, els americans, i això sí que et diuen, no, que venen de fora, et diuen coach, però... Tenim una darrera coseta pel Berni, però jo crec que ja amb el Manolo hem tocat Uf, això una mica... M'has fet suar, estic suant, jo t'he vist, t'he vist. No, no, però a part d'això... Està millor fora, eh? Podem posar l'aire. Bé, Dani Tugores, Soto, com estàs? Bé, estic bé, estic bé. Estàs bé? Sí, sí. Posa el micro una miqueta més cap aquí perquè et poder... Vinga, golpes per aquí, el golpes que ja... Allà... Així? Ja està, perfecte. Uh, no ho sé, a mi m'agradaria que intercanviéssiu una mica lo bueno i lo malo de l'uno i de l'altro. <laughs> Berni, no t'ha posat el 5 seu històrico, que lo sepas, però ha dit que ets imprescindible per un projecte al Club Bàsquet Tarragona. Està molt bé, eh? Sí, bueno, jo des del, des del, primer moment, jo quan, quan arribo aquí fa 4 anys, doncs pues bueno, jo... Eh, he sentit pues, una gran ajuda per, seva, per la seva part, pues, bueno, ell ho sap, que jo mai, mai havia jugat a la posició de base i ell venia amb la idea de que jo havia de jugar de base. I bueno, ell pues, cada dia pues, treballant als entrenaments i, i bueno, bastant de sacrifici perquè al final eh, vens a un equip nou, nova ciutat, nova posició de joc que al final pues, en aquestes categories sí que es nota molt la diferència. I no sé, jo sempre, sempre he dit que els jugadors m'han ajudat, però al final el que m'ha ajudat més és... És la figura de Berni. Sí, sí, que m'ha ajudat això jo. Sí que és veritat que jo tenia, quan el vaig veure i em van dir la possibilitat de que vingués el Dani aquí i tal, pues jo el vaig... Me'l van oferir, entre cometes, com un dos que de, determinadament, en moments puntuals, podia jugar d'avui. I jo el vaig veure i dic, no hi ha de jugar u. Que bé. Eh? Perquè crec que ell, amb així amb això té progressió de dos no li veig tant i, i ell, a mi em va sorprendre que ella sorprengués al principi de que només de, però també és veritat que he jugat moltes vegades junts amb el Dani però, ah, amb el David, però quan juguen junts uh -huh. realment juga més de dos al David que ell, eh, uh -huh. el jugador i ja et dic, crec que és un, és un noi exemplar, molt, un noi treballa molt bé sempre està content a treballar que a vegades això no és fàcil i si el CBT, independentment de qui estigui allà, pensa en un projecte de futur, ha de pensar en el, en el, en el Dani sí uh -huh. o sí com un, com un tio important. El millor del Dani, a part de que és un bon jugador i un tio que estima molt el club, que tu ho abans, és la seva extremada simpatia, bon rotllo, que sempre anima, que sempre està content i sempre salva qualsevol situació l'equip, Berni. Sens dubte, sí. sens dubte, perquè no és fàcil i a vegades, com parlàvem abans, quan el dia a dia del club és durillo, pues, tenir gent que a més et vingui amb circumstàncies que no és fàcil, que no són fàcils i que tingui alegria, amb tots ens ha passat. Jo he estat, jo estic he estat enfadat pràcticament amb tots, m'enfado amb tots. Quasi de... cada dia. Quasi cada dia, no? Amb el David, amb el David unes peloteres, amb, el Frank, amb el Kevin. I al final ho acabo pagant jo. Si, s'enfada si amb el David, ho pago jo. Pobret, I, pobret. I ell sempre, no? I sempre com... Aquest sempre està content, no s'enfada mai, no? També i tal. I, i això és, bueno... I, i això fer-ho treballant, perquè tu pots dir no, és que, és que el tio és un catxot no? i passa de tot no? i per això està content, no, no, no i ho fa des del treball i ganes de treballar i escoltant, perquè moltes vegades acaba no? jo li foto una bronca i em ve i em diu bueno, però llavors, que, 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 com, ja, Ho, de, ja. com, com ho tinc que fer o què puc fer per, per tal i això és molt difícil de trobar Sí, eh? però recordo un moment que em vas explicar una vegada que em vas dir, una vegada jo estava parlant amb l'equip i el Dani Togores estava ballant i després quan tu vas veure el vídeo li vas dir tu estaves bailando mm -hmm. mentre jo estava hablando sí, sí, sí. i te va dir, pues mira, sí, estava sí. bailando perquè per què te lo Ma, voy a negar. Sí, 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 sí. Ma. és a dir, vist des de fora, eh, dir, també hi ha una, una, lo que dèiem, no? una delgada línia entre el que és el cachondeo i el que és, i el que és fer bon ambient, no? Llavors, a mi, si un partit, per molt que m'ho vulgui justificar, jo, jo no ho entendré mai. Jo, no? Bueno, però, pensé... en, guany, segurament que no veia ningú un partit. No, no Bueno, però, però tampoc, és el, és el tampoc el que, passa res, eh? És el que parlàvem abans, de, de, de dels hàbits, no? Sí. Jo, intento, segurament no ho aconsegueixo, eh? que ells tinguin els millors hàbits possibles, no? és a dir, que arribin puntuals, que estiguin 10 minuts abans pensant en la possibilitat de l'entrenament o si han de fer alguna pregunta, inclús que quan... que, que si, escolteu, de manera així, no? avui no aneu a dormir molt tard que demà, no sé què, no? o deixes caure algun missatge d'aquests, pues perquè, perquè és que al final els hàbits aquests són els que et faran progressar i ell, amb aquestes coses, si en treballador, amb l'actitud que té i tal, mm -hmm. si té bons hàbits l'únic que pot fer és créixer. Parlaríem molta estona amb el Berni Álvarez, però evidentment portem una llarga estona i hem de parlar i de fer moltes coses amb el Dani Tugores, però bueno, hem... jo volia que el Dani compartís aquest darrer moment que ens queda. No? Abans t'ha trucat en directe la teva filla Carla, que tu l'hi has penjat, tu tens dues filles, la Carla i la Martina, i la teva dona, la Judit, que sempre ens ajuda molt amb tot. Eh... Hi ha algú d'aquestes tres persones que et vol dir una cosa? i jo vull que l'escoltis. El meu pare per mi sempre ha sigut un exemple a seguir. L'admiro molt per tot el que ha fet i que segueix fent. L'estimo molt i jo sempre de petita he pensat que si no tinc un pare com el que tinc jo no m'agradaria tenir fills. I res, que l'estimo molt i agraeixo tot el que fa. <ríe> <ríe> si sí, oh, jo tia. i no sóc ningú. De... Sí, jo no ho vol fer, ma... bueno. que aguanto, però... Bueno, perquè jo sé que la Carla ja és una, una dona, però la Martina, que a mi em passa amb el meu nebot, estan en aquelles edats difícils, no? Mm. adolescents, i jo crec que està bé no? que sàpigues que els hi costa, però és tot això per, per, per ella, no? Sí, home... <laughs> Vinga, jo entenc que no puguis dir res, perquè mira com estic jo. Esta faceta de Berni no la conocí. Veus? I pues no la, la tienes. No, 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 home, és, és, ja tots sabem la nena petita, la Carla la veritat és que sempre, no, doncs, com que ho ha fet tot molt bé i la Martina és més desordenadeta i tal, i, però sempre li agrada molt el bàsquet, sempre... I ara és veritat que està en una edat que no, l'adolescència és difícil. difícil i que a vegades la veus pobreta que està patint i que ha d'aprendre una mica com, com funciona la vida en general però és super cariñoso també quan vol i bueno, el bàsquet ja sempre em pregunta, abans sempre venia, va venir Jacira, sí. I, i, és veritat que ara pues, doncs, bueno, el, els reggaetoneros i tots aquests van guanyant terreny, però sempre em pregunta pel, pel bàsquet, inclús per als jugadors antics, El eh? pel papa sempre està preguntant sí. pel què que feia, i parla i l'altre, i, i, a més, com ha, ha viscut coses amb ells, pues, això ha passat molt bé i sempre, sempre està atenta de, de, de tots. Doncs que sàpigues que t'admira, t'estima i ets un ídol, que això sempre... Això no m'ho no diu a les 7 del matí quan la desperta. Clar, però t'ho diu un altre moment que ho sí, has sí, pogut sí, escoltar. Sí, Berni, gràcies per no, tot, com gràcies com sempre, per l'entrevista, pel sempre els moments que tan fàcils al Club Bàsquet Tarragona. Jo no sé què passarà, però si vull que algú passi és que et quedis a la categoria que sigui i, hombre, jo crec que demanant-ho Manolo García, jo, l'Eric, el el Dani Tugores, l'Adrià Duc eh, i ta filla, que si dices que no, pues eres un poco cabrón. Te lo digo. Hauré de posar Manolo García, l'escalfament. Clar, és es que és veritat que falta un es poco, que, poco de... Sí, jo a l'última... L'última setmana les iba i va dir allò que et menges el cap, a veure, va, perquè estiguin una mica més, i va, posarem pues, música els últims minuts a cada entreno, ¿vale? cosa sí. que a mi em costa molt eh, fer aquest... Sí, sí. I, i, Y diga, a ver, si un día ficas música buena. Y eh, al tu con es el DJ oficial, ¿eh? Sí, sí, y... Excepto un día que va a fijar algo, lo demás era... Sí, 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 muy, muy... sí, sí. pero Nadie se ofrece. Ja, yeah, això també és veritat, que és una que passa molt. Eh? Gracias. Jo vaig demanar el darrer partit que sonés eh, l'estrella de los... Mm. Lady Madrid, perquè a l'Adri li agrada molt a mi també, mm -hmm. i tenia com un, una corazonada, i va sonar, i va ser crec que l'única un poc bona que sonó, però bueno. bueno. Berni, gràcies, de oh, veritat. Ara hem de fer com una mica de màgia, perquè en aquest lloc on està el Berni, s'ha de seure el nostre convidat, el Dani Tugores, així que fem un, dos, tres, màgia. Tachan, la màgia que funciona. No som el mago pop, però som el maga petit, podríem dir. Dani Tugores, Soto, jugador del Club Basquet Tarragona. Hem entrevistat a d'altres jugadors, com el Kevin Coronel, l'Adrià Duc, el David Fernández. Ho haguéssim fet amb tots, realment, però vam arrencar al final de temporada en els partits més complicats de l'Iversol Club Basquet Tarragona i ens faltava tancar el cicle i ens faltava convidar el Dani. Per què? Per moltes coses. Perquè és un tio meravellós, perquè és simpàtic, perquè li posa passió al bàsquet, perquè anima, perquè sempre té un somriure, una paraula bonica i perquè ens cau molt bé tant a dins com a fora de la pista. I es mereixia aquesta entrevista i nosaltres estem contents i contentes de fer-la. Hi ha alguna cosa que s'acopla una mica, no sé si és els meus auriculars o els que estan aquí sobre. Vale, pots en retirar una miqueta cap allà els auriculars i ara et presento com toca. El número 13 de la samarreta blava i rosa del Club Bàsquet Tarragona. Dani, com estàs? bé, sí? super, super Que sàpigues que estem, jo particularment, i tot l'equip estem contentíssims de tenir-te aquí, eh? Jo també, jo també. Jo, jo esperava ja que me diguessis per venir. Home. la mala un poc, sort... Un poc també ja tenia. Sí, però bueno, la mala sort és que en el penúltim partit et lesiones i llavors, clar, era una setmana difícil per convidar-te perquè no sabíem ni si jugaries, uh -huh. no? Però et vas carregar les piles i vas dir jo no puc faltar el darrer partit al Serrallo i con todo voy, eh, Dani? Sí, bueno, jo pensava que l'equip me necessitava, si... aunque fossin dos minuts, però bueno, ja pel fet d'estar allà, pues... pues com, com tu dius, soc una persona alegre i... i pensava que, bueno, que... havia d'estar allà pel que fos. I bueno, mm -hmm. es va fer un esforç i... i ahí estuvimos. Com diuen a Mallorca, que és d'on ets tu, què varenes per tenir tanta energia positiva, sobretot el que deia el Manolo, no? No les males persones que estan com a podrides, sempre de bon humor. Doncs pues mira... T'ho dic, no? Sí. Vols que t'ho digui? Sí, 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 sí. Pues, bones dues tostades en, en tomàtiga <laughs> sí. un pot de sal i oli i sí. ja el que posi de, a damunt ja molt bé. depèn del dia però no estàs, et costa estar de mal humor o enfadat o busques sempre donar la volta a les coses bueno, sí que estic però no sé, penso que afrontar el dia a dia amb, amb un somriure i, amb una, i alegre pues, facilita les coses. Uh -huh. Dani, tu arribes al Club Bàsquet Tarragona, com deia el Berni, doncs bé, arribes, no ets un jugador important, no té molta experiència, però ell t'ajuda molt, no? Tu sempre ho dius. Com és aquesta trobada, primer dia a Tarragona? Com recordes aquell, aquell dia el, aquí? Doncs pues mira, a més, vaig arribar al darrer, o sigui, vaig arribar un, durant un partit amistós que el va fer contra Salou, sí i bueno, ells, ells, jo estava treballant a Mallorca i bueno, eh, fins que no acabés el mes d'agost jo no podia anar. Ells, clar, ells ja duen dues setmanes d'entrenament. Vaig arribar desubicat, però, però vamos, totalment. I inclús vaig arribar a jugar aquell partit, pues, bueno, perquè ja que estava pues, aprofitàvem i, i va jugar. I bueno, va haver allà unes, unes, setmanes que, que bueno, un poc de conversa de, ostres, mmm, de cachondeo, eh? Uh -huh. Eh, me han dicho que, bueno, yo, a mí me han, ofre te, o sea, me han ofrecido que, que tú eras jugador, que, que jugabas de dos. Y, y no sé, yo considero que tienes que jugar de uno. Pues la partida ya, pues, pues bueno, un poco da asimila la, la, la decisión del entrenador y bueno, trabaja día a día para... per adaptar-me en, en aquesta posició que, que no, no venia amb aquesta idea, uh -huh. però bueno. Ara però tu veus que has crescut d'una forma exagerada i que poquet a poquet has anat fent imprescindible el cinc inicial del, del Berni a l'equip, bàsicament. Sí, bueno, jo, jo crec que entres la posició de base i, i bueno, al final li, li he agafat gust, o sigui, és lo que diu ella i quan, està, quan estic amb el David en pista magrada yo por el molcasti y David yo sé que bueno que al final la figura de David pues es pues mm -hmm. la que es pero bueno sí que te anima que está con de decirle en plan tú o yo y sempre m'agrada a mi, pues, jugar a la, de base, mm. així que, bueno... És molt aviat per parlar del futur, perquè ara mateix som equip d'Eva, no sabem si podrem ser de l e plata perquè alguna plaça quedi lliure. Dani Tugores té clar el que farà en el seu futur, o encara falta per fer algunes cosetes? Bueno, jo tinc clar que d'aquí dues setmanes tenc ets menys. <laughs> a partir d'aquí, ja, a partir ja... d'aquí, vendrà ja. l'estiu i, bueno, treballar aquest estiu per, per mil... ser millor jugador per l'any que ve i, i bueno seré si millor jugador a l'equip que estigui, uh -huh. ojalà sigui aquí, uh -huh. així que, bueno... Tu ets mallorquí, ja ho deia, però tu estimes Tarragona, estàs segur si i trobes que heu arribat a un bon acord de, de carinyo, no?, a la ciutat sí, i tu? Sí, estic molt a gust, m'agrada molt Tarragona, és una ciutat que està a prop del... bueno, a prop, està a uh -huh. vora de la mà, i, i sempre, doncs, pues, bueno, si, havia de, si he d'estar a algun lloc a Espanya o fora d'Espanya, ha de ser de, de vora de la mà, i, uh -huh. bueno... Estic molt a gust aquí. Què li falta a Tarragona que tens a Mallorca, a part d'amics, família i de més, eh? Què trobes que dius, ostres, si tingués això ja... Bueno, el, la temperatura és quasi la mateixa. Sí. I, bueno, al final, pues, no sé, a l'estar a casa, pues, trobo que com a casa a ningú lloc. Uh -huh. Però, bueno, sí que, per dir alguna cosa, les caletes, les platgetes que hi ha allà, pues, per mi no són iguals. No, Pot sí, ser sí. Que, pot ser que per gent d'aquí, doncs, pues, bueno, diuen que aquí hi ha playes molt boniques aquí, perquè uh -huh. he anat molt per Amelia del Mar i uh -huh. tota aquella zona d'allà i m'agrada molt, però... I de si les, he de dir algo... les caletes que té, és veritat que la costa mallorquina té cales espectaculars, igual que Menorca, eh, i que Formentera, i que Eivissa. I de Tarragona, què t'agrada especialment d'aquesta ciutat? O amb aquests anys que ja portes, dius, ostres, pues, quan els amics te pregunten, què els expliques? Bueno, el que al final la meva parella és d'aquí sí. i aunque no vulguis pues, he d'estar aquí bueno, he d'estar aquí uh -huh. o sigui, eh... però que però corta, que te... corta no, no. <laughs> no, però què t'agrada de... si els amics no sé, m'agrada l'ambient m'agrada aquests ambients d'anar un dissabte o un diumenge aquí al centre i, i l'ambientillo que et trobes no uh -huh. sé, sé que allà a Mallorca pues, està molt més distribuït aquest ambient sí del vermut, del... Oye, vamos, quedamos y anem a fer un vermut. Sí. I vas a la plaça La Font o vas a on sigui i és que trobes ambient. Allà, pues, a Mallorca, trop que està molt més molt més la perdida que A més, a Mallorca hi ha una frase que dieu, que és, te diré coses, que és, eh, ja te pots quedar sentat o sentada, que igual no te llamo en un mes, i en canvi Tarragona dius, quedem a la una a la plaça de la Font, sí, i és sí, quedem sí. a la una, estic no? totalment I el, diré jo, coses... Jo sóc, jo sóc els que queden a la una, i a la una estic vas, allà. Vas. Però sí que tenc amics que diuen, sí sí, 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 Ara, ara nos vemos, o te digo coses de, a la hora que... Sí, sí. I després jo quan vaig viure, que vaig viure molts anys, la primera vegada que vaig fer un sopar a casa em diu, vale, vindrem un parell. Clar, per mi un parell són, són dos. dos i un parell allà són 4, 5, 6, 10, 12 i va i digo, però perdona, pues i el parell jo, jo tinc no? una anècdota amb això de parell quan van jugar a Menorca sí. i bueno, està, es fica un jugador d'aquí de l'equip és el Jordi Barberà sí. i bueno, ell pues, li havien de canviar el plat i, i bueno, li van dir allà al restaurant escolta, farem un parell d'ous arròs, -arr -arr no, que li van dir un parell, parell d'ous amb arròs li van dir se'n va, se'n va, se'n va, se'n va, se'n va, se'n Sí. y un de dos en plan un par de, de, un par de huevos con arroz sí pues no enterras ya no <laughs> claro entes res. cada van valen dos després van endur, no sé si van endur un nou però bueno, que li van dir un parell d'ous i sí, si sí, no va sí. entendre res mm -hmm. és que el mallorquí és veritat que és molt xulo però quan el parles molt ràpid o acabes d'arribar te trobes amb moltes... abans deies tomàtiga clar, jo l'entenc perfectament, és tomàquet però d'entrada, doncs clar, hi ha paraules mm -hmm. o maneres de dir que, que costen a veure Dani, tinc un carrusel de coses per tu, que hem d'anar veient estic preparadíssim eh, tu parlaves de, de casa, de la família dels amics, de, de tota aquesta gent que evidentment això aquí a Tarragona no ho tens, tot i que hi ha molta gent que t'estimem. Tenim un... Tals Te de posar els auriculars, Bé. perquè ara sí que ja començarem a veure cosetes en aquesta pantalla que tenim tan guai, i tenim un primer vídeo que ens posa la Laura. Vinga, som-hi. Hola Daniel, Uepa. he destacat el meu fill, que és una persona molt atenta, molt amable, molt simpàtica, se preocupa sempre per els altres, i jo com a pare el que vull és que continuï dins d'aquesta línia. En quant a anècdotes, sí que en tenim una. Doncs pues mira, quan era petit, el dia de cerveses, eh, els nins tenien que dur un plever per entregar les nines de la classe. I quan va sortir, jo li demano a Daniel, a qui li has entregat la flor? I em contesta, mama, li he entregat una rosa. I dic, una rosa? <laughs> Diu, sí, mama, perquè tots li han entregat les plebés a, a les mateixes i ningú li havia donat ninguna a la Rosa I a, mi, i a mi, me va fer pena i li vaig donar a Rosa. Això me va sorprès tant. El molt solidari i la veritat és que tan petit me va sorpresa que aquest detall que va tenir. <laughs> I res. I ja Dani, ja que dir-te, uh, ets un meu referent tant a persona com a estudis com a deport i cada vegada que m'estàs xerrant per telèfon, o en persona, o en videollamada, o el que sigui, sempre t'ho he dit, que t'estim moltíssim, sempre t'estimaré, i res, que aquí nosaltres tres t'estimam moltíssim, esperant que les coses se'n millori per poder veure també, més vegades, més temps, i que t'estimem moltíssim, Dani. I sempre t'apoyarà. Sí, i que tinguis molta sort, perquè t'ho mereixes, carinyo. Molt bé, una ferrada i Un besito. També. Na Merche, en Xavier i en Tolo, els pares i el germà de Dani, que jo amb ta mare he fet una confi i és... No, i el germà estava plorant, eh? No, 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 és que estava, la teva mare quan la vaig contactar la primera vegada estava, dius que tot el que m'has dit en Dani m'emociona tant llavors em vaig posar de whatsapp la teva foto que em vaig fer al terra mentre el darrer partit i diu, és que ella, bueno i, i tan fàcil tot, però és que tenen passió, clar, ve, és la teva família, no? però a part és veritat que t'admiren, te respecten i, i aquesta anècdota de, de sa nina, no? Que bonica, Ma, ni no? Ni me'n recordava. Veus? Veus que, però que solidari, no? Dir, pobreta, ningú li regala la flor, doncs vaig jo i li dono, no? Clar. Que guai. bueno, tenim més coses. Eh, els papis de... Bé, relació boníssima amb tons pares, amb sí, el teu germà. Sí, llament. sí, a sí, Si, ara, si ara aquest estiu puc anar. Sí que siguin Molt bé. Bueno, dos, mesi, dos mesos. Dos mesos, que bé, no? Sí. A passar l'estiu a Mallorca. Feia bastant d'anys que no anava... On viviu? No anava a Palma, a propet de Palma, no? Mar sí, a Marratxí. Molt bé. Mar és... I teniu caseta d'aquestes de playa, com sí. tenen? Molt bé, és que els no, mallorquins... Estirar allà tot lo, tot... Els mallorquins teniu casa de normal i casa de playa gairebé tots, eh? Que bé, eh? Que bé. Bé, hi ha un altre jove que a mi m'ha caigut superbé, que no coneixíem, que ara quan el vegis l'identificaràs perfectament, Y que has digo... Bueno, no Dick mira el vídeo. Venga, va. Ostras. Dani Tugores. Tugorín. Tugorín. <laughs> me han pedido que, que diga unas palabras sobre ti. Silvia sí, se puso en contacto conmigo y la verdad que, que me hizo muchísima ilusión. Y, y bueno, que, que como te recuerdo. La verdad que eras un poquito camigace. Un poco loquito y a la vez muy divertido. Siempre generaba buen rollo con tus compañeros, con los entrenadores, con la gente que nos, eh, estaba en nuestro entorno. Y, y bueno, la verdad que vivimos tres años para mí inolvidables, en los que vivimos las experiencias dulces del deporte, también las amargas, pero en conjunto fueron tres años inolvidables. Y la verdad, Dani, que yo a ti siento una verdadera admiración, me hubiera gustado mucho parecerme a ti. Joder. en tu espíritu, en tu capacidad de lucha y siempre que te recuerdo, ya sea pues eso, pasando un poquito por los recuerdos deportivos o que sé que es tu cumpleaños, siempre me despertas una sonrisa en la boca. Y nada, que es un, un orgullo haber caminado junto a ti y un orgullo considerarme tu amigo. Pablo Navarro, entrenador del Sant Josep Obrer, eh, d'on tu jugaves de petit, i, i ens va enviar una foto on estàs eh, pujat, o sigui, tens a la delegada de l'equip pujada a cavallito, O sigui, que ja de petit eres tremenda, Que és la eh? germana, si no recordo malament, és la sí? germana d'un amic teu, d'un amic meu. Doncs mira, fa temps que no veies el Pablo, o què? Doncs es va posar supercontent, eh? Fa bastant de temps, i bueno, ell, ell diu que és molt fan meu, però... O sigui, després de Berni, sí. ella és un de... O sigui, per mi ha estat el millor entrenador que he tingut uh -huh. en categories inferiors. Uh -huh. Que bueno. guai, no?, que passin els anys i et recordin així, no?, i et recordin. Sobretot que ella és important però en positiu, no? Sí, a més troc que, que la figura d'ell d'entrenador no era la típica figura així distant. És, és la mateixa figura que, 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 que tinc de Berni. Berni, pues, a l'hora d'entrenar, pues, sí que és una persona sèria, és una sí. persona però fora de la pista pues, és una persona bastant propera, que, bueno, que uh -huh. de molt bon rollo no és el típic entrenador que acaba l'entreno i cada uno por su lado. Uh -huh. I bueno, amb ell, pues, anècdotes de 16 de 17 anys que, bueno, que, uh -huh. que es duen al record i, i es duen al record i quan jo veig al, als els meus amics que, que jugaven al mateix equip, pues, és que recordem, la teva mare, la Merxem, deia és un entrenador que s'anava amb ells de festa i igual, igual anava més ell de festa que els jugadors que es portaven super sí, bé sí, superbé sí, sí. fora a la pista diu, i li farà molta il·lusió, era així, no? Sí, Aquest sí, bon sí, sí, la veritat que sí, tenc, tenc molt bon record d'aquest tres anys de, uh -huh. De parlant, bàsquet. de, parlant de la teva mare, que abans no t'ho he preguntat, quan vas a Mallorca, eh, no sé, se preocupa, a part de posar-se contenta, fa algun tipus de, no sé, t'enxufen saimades, coses d'aquestes que fan les mm. mares, no. no ho té no, assumit, no, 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 que sí, estàs sí, sí, no, fora. la veritat és que no, sóc jo el que dic no, no, <laughs> <laughs> Tengo que reservar unes ensaimades, no, per favor, pues venga, que me les he de dur. Ajuda'm, ajuda'm. Molt bé, el Pablo és l'entrenador primer, de més un col·le d'on va sortir també el Rudi Fernández, no? el Corbacho, vull sí, dir sí. que allà us no, vols no, no, Un... Bueno, i a més, un estiu vaig coincidir amb Corbacho, uh -huh. pues bueno, amb Pablo Navarro, això d'un dia es que xerràvem i m'ha dit, oye, vente este sábado que, que vendrà Corbacho, que viene a tirar, que voy a ir con él, si quieres venir. Molt bé. O I... sí, quan vas a Mallorca també tens ratets, estonetes de bàsquet, no? Sí, sí, sí. sí, de bàsquet, sí, sí. No? A més, no ho el me... els meus amics són jugadors de bàsquet, així que uh -huh. a la mínima m'aprofito d'ells i, i, i m'acoplo amb ells a la Els teus amics, amics de Mallorca, qui són? Pues, bé, tinc molts, però pare... els que principal veig són Javi, Álvaro i Xixic, que considero que són els de tota la vida. Molt bé. Bueno, Chichi, Javier Colomar, que no li agrada. Chichi és per a... Pues Chichi se la ha quedado, perquè a mi me no, tomaven dir, le llaman An Chichi, entre, pues Chichi. Entre nosotros es Chichi. <laughs> Però he, traballat, he treballat alguna vegada amb ells, sí? amb ells quatre i Chichi ni no... Ni no Javier Colomar. Molt bé. Doncs aquests amics d'en Dani, que és veritat que també són, són gent molt guai perquè s'han posat fàcilment en contacte amb nosaltres, i en Javi és el primer que parla de Dani Togores. Veiem-lo. Eh, enhorabuena por llegar a, hasta donde has llegado jugando, que la verdad es que desde que éramos pequeños te lo has currado mucho, eras una persona súper competitiva, te esforzabas por todo, luchabas cualquier balón, si habría que abrirse la cabeza se la abría, Y en esos casos eras un ejemplo a seguir. Y sobre todo porque éramos un tándem increíble. O sea, solo con una mirada y sabías si estabas en la otra pista y te tenía que hacer un pase largo, si me hacías una puerta atrás, si teníamos que robar un balón rápido para luego seguir corriendo. Y la verdad es que se echa de menos jugar contigo. Por todo eso que habíamos vivido, campeonatos de Baleares, de España, y nos lo pasábamos, que es lo más importante, súper bien mientras jugábamos juntos. Íbamos a clase juntos, quedábamos para comer, nos íbamos de fiesta, quedábamos para nuestras cosas, que tú y yo sabemos pero bueno la verdad es que nos hemos pasado súper bien intercambios de viaje hemos vivido un montón de cosas juntos y hemos sido siempre súper amigos y nos apoyábamos mutuamente o sea que un beso y nos vemos pronto total que dita está muy bien, pero a mí me interesa el momento de quedábamos para nuestras cosas que tú y yo sabemos bueno al final cosas de jóvenes Home, però com són de joves, podem llançar un titular, no? Llegar tarde, esconderos, coses així, o no? Sí, Fiestes... Sí, sí, sí. vale. Com és en Javi per tu? És un dels teus millors sí, amics d'ells, no? Sí, sí, a més és el que diu ell. Eh, dels tres que he dit, pues, al final amb ell era el que passava més temps. Estudiàvem, sortíem de classe, en uh -huh. entreno, i el dia següent el mateix. Estudiàvem i al final és que passàvem quasi 24 hores junts. Uh -huh. Y bueno, después pues Álvaro estudiaba en otra escuela, pero después pues a fallar al grupo, así sea, al final, ¿a fet... qué grupo que han montado? ¿Está relacionada uh -huh. al básquet? Yoliva, Jean, Javi, cuéntame alguna anécdota. Y em dijo, Silvia, es que no se pueden contar. Pero, pero, pero. pero... Vamos a rascar alguna cosa. Ah, sí, Venga, vamos. Bueno, Dani, me han dicho que te voy a contar alguna anécdota juntos. Tranquilo. Sé que la gran mayoría no las puedo contar porque no se pueden contar. Pero bueno, ¿te acuerdas ese campeonato de Baleares en Junior que fuimos a Ibiza? Madre mía, vaya noche pasamos bebiendo por el puerto de Ibiza, que acabamos con el entrenador súper ciegos, bueno, que iba a ser de ruedas, que cachondeo, y casi lo tiramos al puerto. Eso sí, perdimos al día siguiente, pero mereció la pena. Pero bueno, es una buena anécdota de las que se pueden contar. O sea que venga, un beso. Diu, perdimos sí, me... el dia siguiente és es que si arribeu a guanyar, Ibiza tiembla. O sigui, què no. vol dir aquest es... moment entrenador amb silla de ruedes, pobra home? Es que estic recordant, eh? Estic recordant perquè he d'assimilar l'anècdota la aquesta perquè hi ha tantes de... Sí, sí, De relacionado con Pablo Navarro, és es que també s'ha ficat... <laughs> o sigui, és es que s'han juntat també i si li dius alguna anècdota a Pablo Navarro és es que, també. Es que segur, segur. Sí, sí, però no vau guanyar, eh? No, sí, no, no. Però bueno, al final lo que queda és lo que queda, bueno, no? La noche de locos. Lo... al final, bueno, i vau, bueno, al final vau protegir l'entrenador i va, el vau salvar, eh, també. Cadira de rodes, és que estic pensant, eh, sí, quina sí, cadira sí. de rodes. Imagina't. Aquest és en Javi, que ens explicava aquesta anècdota, tu parlaves també d'altres amics i també, evidentment, no, no hi ha dos sin tres, així que veiem el, la resta, que són l'Àlvaro i el Chichi, no? Chichi, que no vol que li diguin Chichi. Chichi Colomar. Però el hi okay. vinga. Ah. Hola Dani, què tal? Mira, estoy muy contento de ver que has conseguido los objetivos. En un gran momento. Vinci fuera de la pista. Ya <laughs> ja sabes que ha la noticia es muy Y te decís siempre lo mío. Un beso, Dani. Deu. También muchos campeonatos. Hemos vivido, un montón. Muchísimos partidos de estos intensos de la muerte. Muchísimas veces que hemos ido al cine. Hemos hecho, bueno, mil planes. Las primeras que nos pegamos en verano. Eh, las fiestas que nos hemos metido. Fiestas, bueno, eh, muchísimas fiestas, uh, fiestas tremendas que, no, que tampoco se pueden encontrar por aquí. Así que nada, que sepas que te quiero un montón, tío. Que espero y sé que todo va bien por ahí por Tarragona, que todo esté bien con Azahara y que sepas que tienes que venir más porque al final te vas y nos vemos cada 5 o 6 meses. Y eso, que te quiero mucho, que te tenemos mucho en mente y que nada, que un beso a ¿no? Míralo, es un poco, este sí, día de, sí, sí, es un poco, sí. soy guapo, mo, lo es sé. El, es el modelo, es el Así, modelito. Así, eh? Sí, sí, Mi, sí. Mister Baleares. Total, ¿eh? para parece cuando las fiestas... Miss mis sí. Baleares. Mister, ¿no? Miss es chica, Mister. Cuando habla de las fiestas y, y fa como diciendo, no, no puedo contar nada. a qué está, ¿eh? Bueno, en pasan el... momentos muy buenos la fiesta, como dicen ellos, porque las tres han dicho fiesta, fiesta que no puedo decir nada. Ajá. Uh -huh. però sí, la veritat que sí, i sempre m'arrenyen quan jo vaig i me diuen, hòstia, és que no estigues aquí, que, que te vas mucho, que no vuelves, que no sé mm -hmm. què, però bueno, al final... Mm -hmm. bé. creus, creus, Dani, que el bàsquet t'ha donat, si no totes, moltes coses bones a la teva sí. vida? Sí, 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 sí. I, i, i que, que encara queda perquè uh mm -hmm. donin coses bones. Mm -hmm. Quines destacaries? Ostres, pues jo destaco les amistats sense dubte, i al final jo jo, els dos anys que he estat a Càdiz, jo encara estic en contacte amb gent d'allà i, i és inevitable, o sigui, cada vegada que jo vaig allà oye, quedamos, oye, quedamos, oye, quedamos i, bueno, de uh -huh. tant en tant, pues, sí que alguna conversa tenc amb algun, uh -huh. en especial, en especial amb un i, bueno. Uh -huh. Parlem de les coses bones, però també aquestes carreres de fondo del bàsquet, de pujar, baixar, de la falta, doncs, com aquest any, no?, la Covid, la falta de recursos econòmics, viatjar 7 i 8 hores amb un autocar són moments també complicats, no? També en tens alguns de negatius o fas borrón i cuenta nueva. Borrón i cuenta sí. nueva. Sense dubte. Que bé. Sí que recordes, eh, pues, al moments, a lo millor perdre un campionat de Balears de Mallorca quan, sí. quan era cadet. Eh, Càdiz, no? La veritat que els dos anys de Càdiz, al, al final pues, doncs, l'equip que teníem allà pues, doncs, no era tan professional, o sigui, mm. era més pues, doncs, passar-ho bé, sí que era Lliga EVA, però bueno, era un club també molt molt, molt familiar uh -huh. i bueno, aquí pues, negatius, pues, bueno, el Gezira sí que va fer molt de mal, però bueno, al final aprens de d'aquestes coses negatives i uh -huh. intentes no pensar i borrar ni cuenta nova. A part del Pablo i del Berni com a entrenadors, a qui li vols donar les gràcies en aquesta carrera del bàsquet? També pot ser família, eh? I que d'això, que t'ha acompanyat, que t'han entès, que t'han ajudat, que t'ho han facilitat. Doncs pues bueno, principalment, o sigui, donar les gràcies als meus pares, perquè els meus pares van ser, és que, bueno, principalment la mare, meu mare va jugar a bàsquet tota la seva vida, que bé. I, i bueno, jo vaig començar jugant a futbol dos anys, i, i bueno, no m'agradava, vaig fer natació, tampoc, i el meu germà, el meu germà duia dos anys jugant, bueno, gràcies al meu germà també, perquè el meu germà duia dos anys jugant a bàsquet, i va dir a mare, ostres, prova el bàsquet, que tal, no sé què, i, i mira, al final, doncs, pues, uh -huh. la cosa va anar bé, i molt bé. i aquí seguim Els pares, i ha algú més eh, uh, en aquesta història, en aquest camí del bàsquet? Bueno, al final sí que ens maqueten la figura de Pablo i Berni com a entrenador, però uh -huh. no estaria aquí sense tots els entrenadors que he tingut, sí que hi ha, bueno a uns entrenadors que més o menys, però uh -huh. entrenadors i jugadors. Parlaves de, dels pares, no?, que t'ho han fet fàcil. Com és la Merche? <laughs> com és la teva mare? Bueno, la mare... mare té molt de geni. Al final, doncs, pues, pare és una persona més tranquil·la. Uh -huh i bueno, sí que intenta pues, ajudar cada dia, cada dia, sí que a, a, arrel de, del Covid pues, sí que vaig xerrar molt més cada dia, Clar. els dos anys de Cádiz, pues, bueno, en plan, vaig anar allà, pues, sí que estudia, treurem un grau superior, però sí que al final estava tot, tot dia de jauja, uh -huh. i bueno, el contacte amb els pares pues, sí que es va perdre, i bueno, a, arrel d'això del Covid, pues, en plan, quasi cada dia estic jo trucant, Antes que, era ella montar, que em trucava clar. i ara jo estic trucant cada dia, o sigui, jo crec que està li l'estranya i tot. O sigui que a casa tu, Gore Soto, qui porta els pantalons és a mami, eh? Sí. És la Merche la que mana una mica, sí, eh? Sí, sí, sí. Molt bé. Sí. Ells venen a Tarragona de tant en tant, no? Sí, algun òbviament, li agradaria venir més, sí. però bueno, al final... Bueno, ara vamos a tener... Ara em posaran una companyia aèria, Vinter, que farà un Palma a Reus, i això és una meravella, sí, perquè a mitja hora t'hi plantes. Bueno, al final mon pare també treballa a Eivissa, sí. i, i, i mm -hmm. bueno... Mm -hmm. És complicat. El meu pare al final sempre aprofita els caps de setmanes per anar, per anar a Mallorca i estar allà divendres i setembre o quan es pugui. Mm -hmm. Tu estàs estudiant, com deies, de fet véns ara mateix de fer les pràctiques, estàs estudiant fisioteràpia, no? Sí. Eh, vols treballar d'això en un futur, però combinar-ho amb el bàsquet, si pots, de moment, sí. O què? Hombre, és complicat, perquè al final, eh, si vols a un futur dedicar-te al bàsquet, jo penso que has de dedicar més temps a entrenament. Els matins, al final, eh, la gent que ve de fora, Kevin, i bueno, la gent que ve de fora en general, doncs tenen els matins per entrenar. Jo sé que si pogués entrenar els matins segur que milloraria. Uh -huh. Però bueno, és el que, eh, jo penso que el dia de demà és difícil que pugui dedicar-me al bàsquet, i, i bueno, sé que amb uns estudis és el que et tindré el dia de demà. Mm -hmm. Estic veient en Dani a la pantalla que està una mica pa allà, perquè clar, mires molt cap a mi, jo vull que et vegin ah, frontal, vale. perquè clar, un tio guapo i simpàtico no lo tenim tots els dies. Mira, Dani, em queden eh, dos coses per veure, ¿vale? Mm -hmm. una és masculina i l'altra és femenina. Jo vull que tu tris... Eh, si només queda això, no, companys? Vale. Que tu tris quina vols veure primer i a lo mejor te dejo ver la segunda o no. De moment n'has triar una. Femenina. Femenina. Sí, per què? Hombre, M'imagino qui és, no? Ah, oh, no, vale. Vale, s'imagina, com es diu aquesta persona femenina? Az Azara. Zara. Segur, vamos. 100% segur. que segur que és ella. La Zara és la parella d'en Dani i he de dir que ens ha ajudat tant amb tota aquesta història, igual que la teva mare, eh? La Merche. I és veritat que jo a tu t'estimo molt, però ja és que igual la Zara l'estimo un poc més també, eh? Perquè em cau superbé. La Zara ens ha deixat aquest vídeo per tu. Estoy aquí para recordarte y agradecerte como eres como persona. Tienes un corazón que no te cabe en el pecho. Eh, año tras año a tu lado y chupándome todos los partidos que había y cuando podía ir, eh, me has demostrado que, que, que eres muy generoso deportivamente. Eh, lo das todo, te implicas, eh, intentas que, que, que todo el mundo no tire hacia adelante. Eres un gran apoyo cuando se necesita justamente en momentos más de bajón, ¿no? cuando se pierde la esperanza. Solamente hace falta verte en los partidos, que cuando estás en el banquillo yo creo que, no sé, te ponen una chincheta o algo en el banquillo, porque de verdad no aguantas ni un minuto animando, dándolo todo, dando palmas, yo creo que un día te van a expulsar y todo. Y, y nada, que, que eso es justamente pues lo que valoro de ti. Intenta sacar una sonrisa a todo el mundo, eres muy extrovertido, muy payaso. Eh, por otro lado, mm. también tengo que decir que es bastante maniático en la cocina, que no te toque en tu territorio. Eh, tiene que estar todo limpio, ordenado y justamente donde la has colocado. Si no montas, montas bastante un pollo. Pero bueno, también tengo que decir que se pasa al segundo. Eh, un saludo a todo el mundo. Un besito muy fuerte a todo el mundo. Pero sobre todo a Silvia, que es una crack. Es tan buena porque ya digo un saludo a todo el mundo, como si estuviera en directo pensando, desde Radio sí, Zara. Sí, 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 sí. Es total, total a Messi. ¿Cómo te has currado el no, set, tío, no, hombre? No, no, ahora es de agafar y has de Daddy. Decir... ¿Cuánto has tardado en hacer este vídeo? Mabadica la segunda, ¿eh? Mm. Pero sí que se ha buscado un set apañado. Digo, hombre, no me voy a poner una cosa desordenada, todo blanquito, todo mono. Pero es total. A mí me encanta porque es feo. Una parella. yo les pienso, es que parecen la beca y en el sentido de. O Ojalá, ¿no? No, pero voy a dedicar. Son como muy bronceados, fashions, guapos y KDU súper ¿eh? Bueno, les agradamos la playa, ¿eh? Sí. Bueno y, y, y las, las fotos es de estar guapos, la sí. Bueno, ellas de, de hacer las fotos. Yo sí. la verdad que huyo de las fotos, fotos de posar, de sí, oye, sí, nos de vamos postureo, a poner postureo. No, claro. Y la vas con aquí quita Tarragona sí, ¿sí? una nita de supada de aquí, ¿no? De fiesta. De fiesta, que yo que fea. Y, y qué, fa? va a ser un flechazo con manas. Sí, la verdad es que sí. O si sea, yo la voy ya allá. eh, un dia de festa i, i bueno, de fet, estava en Madrid i David, crec. Molt bé. I, i res, eh, quan jo la vaig veure, doncs vaig dir, doncs mira, he de, he de, tenir contacte amb ella com sigui. I al final, bueno, ahir va haver contacte i van quedar un dia per sopar i, i arrel d'allà, doncs, Ya está. Surgió el amor. Es verdad que es una tía cuyo eh, porque es todo fashion en momentos, cuando Bal es la tía más normal del mundo, voy a decir, una tía con, con ropa básica, que digo yo, pero después al tracta que te es maravilloso y te estima, me siempre destaca el mateix, ¿no? Es su sentido del humor, es un tío con el que se vive muy fácilmente, menos El moment eh, arguiñano que la Lía Esparda. No te mola que et toquin les coses. Ah, vale, Vic, de desordenat Pensava que es, refer... es... No. Se referia a desordenat. No, que ets tu. Ah, ella sí que és un pqe, poquet... no. Sí, ah, sí. Ah. sí. Ah. molt bé. I jo eh, estoy Tu ets dels que li agrada estar a la cuina i fer plats. Sí, la veritat és que sí, m'agrada molt. Sí, I, i quin és el teu plat estrella? M'agrada molt fer pasta. Vale. Sí, que és veritat que m'agrada molt fer pasta i mira que arrel de, de de del del, del confinament. Sí. Doncs pues m'he aficionat molt als postres, ah, al, a, la, a la reposteria, i no sé, la veritat és que no. o sí sigui que a ella li agrada molt una tarta de formatge així, fit, mm -hmm. i la veritat és que ens surt bé, molt bé. En penso que ens surt bé. Molt bé, te podries haver traït una tartita, algo que també, aquí vienen tots, jo vengo a regalos i aquí ningú porta res. Però bueno, escolta'm, tenim un darrer vídeo que pots triar veure'l o no. Sí, clar, home. Sí? És ja que... un masculí, t'ho he dit. Qui creus que pot ser? Han sortit els amics, els pares, el teu germà, l'entrenador, ha vingut el Berni. Qui pot ser aquest vídeo? Qui et falta en tu mundo personal? Algú relacionat amb bàsquet? Però un company d'equip? Bon, pot okay. ser un company d'equip, no? Qui seria? Si, fos un... si li hem de demanar algú que parli de tu, qui creus que podria ser? Home, jo trobo que el, els que tinc més, més connexió així és David o Adri. David o Adri. Bueno, doncs comprovem si és David Fernández o Adrià Duc. Oh, hòstia! Hola Dani, cara a tot? Uh, espero que vagi tot molt bé. Uh, bueno, moltes gràcies per tot el suport, que, que m'he enterat que, que ets molt fan i, i res, per uh, mi pues, és tot un honor no? que, que em segueixis tant. A veure si, si ens podem conèixer aviat i res, molta sort. Àlex Abrines, un crac, un tio que a més ho va passar fotut a Estats Units amb una depressió que se'n va sortir i que li van demanar i no va posar cap pega. Eh? No, I... jo, jo la veritat que sóc molt fan d'ell, admiro molt la seva carrera jo crec que... Bueno, jo he jugat contra ell a Mallorca uh -huh. ell és més gran que jo i bueno, no vaig jugar contra ell, estava al vaquillo uh -huh. però bueno veure un jugador com ell que jo he jugat contra ell uh, fins on ha arribat, pues, la veritat que sóc bueno, és molt admirable. Qué guay. Farem una cosa, quan es puguin anar a veure partits de bàsquet al públic, anirem un dia a veure un partit lo del firmo, Barça. Lo, lo, firmo. Ja ho hem demanat, vull dir que no hi haurà problema. El que passa que la pega és aquesta ara, si no, ja, ja ho haguéssim regalat. És veritat que dona gust no veure així gent, gent sí. que et mires que sigui tan, que sí. tan bàsica, no? tan simple i tan normal. Mm -hmm. no? I més un tio que ho va passar prou malament. Sí, perquè parlant amb la Zara, dic, a veure, què li gusta? I em diu, xerif, un rapero... Xerif, can... Xarif, hola, no sé ni qui és eh, no, noms que dic, és es que no sé ni quién són i d'on los sí, busco. Bueno, o sí, sigui, m'agrada a nivells de cançons, m'agrada escoltar de tot. O sigui, escolt de tot. Sí. I sí que és vera que m'agrada més... Sí, de però de el, de hi, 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 el, ra, el rap, rap espanyol això? sí que m'agrada més, però bueno, sí que escolt de tot. Uh -huh. Dani, estem a punt d'acabar jo vull que em diguis eh, una mica com ha estat aquesta temporada per tu com ha estat el teu pas aquest darrer any difícil, però jo crec que tu sí que has demostrat moltes coses a nivell de jugador personal i humà i amb què et quedes d'un any que hem baixat de Covid i de moltes altres històries Bueno, sí que és vera que és una, una temporada que recordarem quan passin els anys i bueno es, eh, penso que he evolucionat molt més a nivell de jugador, és el que penso que necessitava aquest salt de qualitat de, de jugar una categoria més. I bueno, sí que ha estat una temporada difícil, ho sabíem que seria difícil, al final és, som un equip que, que hem ascendit i la, la meitat no, quasi el 90% de jugadors mai havien jugat en aquesta categoria. I bueno, jo crec que tots hem après positivament de, de l'haver descendit, perquè al final pues, Bernie ens va dir una frase que s'aprèn més de, de les derrotes que de les victòries. Vaja, així que, bueno, sí que la recordaré sempre i he pres moltes coses d'aquesta lliga. Mm. I doncs, si et vols treure els auriculars, estàs més còmode, em queda donar-te una cosa perquè eh, has ah, s'ha acoplat un poquet. Deixa el cap allà al raconet, sí. Eh, evidentment, quan vam tenir en David Fernández, li vam fer un regal que va ser un llibre signat per en Rafael Nadal i una pilota de tennis. n'Adrià Duc, que es va emocionar mogollón, li van fer el disc de l'Eiva. És raro ver-lo emocionat. Joder, eh? va ser un momentazo, eh? perquè és que és veritat. Jo em vaig, quedar també amb... Hòstia, saps? sí, sí, el tio sensible i, i bueno, ens va agradar molt aquell moment. En Kevin Coronel, que no el coneixem tant, però li vam fer una mona a Pasqua, i a tu havíem pensat algun regal, i no és fàcil. Però, eh, quan vam anar al Geciras, que és on jo vaig conèixer més en Dani Tugores en Dani viatjava amb el seu coixí de color blanc gran, ai, perdó, amb el seu coixí del Capitán Amèrica, i ara, quan vam acabar a Cava Múrcia, jo et vaig preguntar on està el teu coixí al Capitán Amèrica? I tu em vas dir, no, és que em queda petit per l'autocar per tantes hores, perquè no m'he quedat bé. Llavors, entre aquesta història del coixí teu blanc i el coixí del Capitán Amèrica, desapareix un moment perquè tenim això que igual et pot salvar Adéu. si juguem a Le Plata i hem de viatjar molt i si no, si ens quedem a Eva, com tornarem a Le Plata algun dia, doncs pots obrir-ho, eh? Jo tinc alguna per tu també. Ah, sí? I puc, puc sortir un moment? Sí, claro. Puc, puc desaparèixer? Sí, sí desapareix, i no? jo mentre eh, uh, dic tu quatre coses, ho dic això perquè mm, um, anava amb el seu coixí del Capitán Amèrica i jo penso que quan un té un símbol, doncs l'ha de mantenir, no? I com ara amb el coixí blanc quedava com un poc soso, vam dir, anem a fer un invent. Una bolsita? Mare meva, ara ja, este momentazo, jo me voy a, a morir, eh? Això és... L'obro jo primer? Sí, obre el teu primer. Obre, vale. Sí, obre'l obre perquè, home, jo m'imagino que ja... bueno... Obre'l, obre'l i veiem. Jo he fet l'explicació perquè, clar, si no la gent no ho entendrà. Però és veritat que tu ets molt de Marvel i de Capitán sí, Amèrica, sí, no? Sí, sí, m'agrada molt. M'agrada. Bueno, Capitán Amèrica... Lo que más. Sí, sí. Doncs vinga. Quin soroll tan agradable ara mateix, trencant. Es tripa fort, no passa res, tot ràdio. Hem fet un coixí gran de viatge, però amb la tela del Capitán Amèrica. És un coixí, ara aquest sí que és de la mida, eh, Dani? Sí, sí, aquest sí. Aquest I sí. aquest Pot, anar, pot anar a l'autocar perquè tu... Que guai, que guai. Tinguis Moltes el gràcies. capi... De res. Tinguis el Capità Amèrica no, els teus moltíssima, viatges. Moltíssima, moltíssima, Això ho podem llançar a terra, Ay, no pel, cal? Sí, sí. Pel ruïdor. Sí, sí. Però bueno, ja veus, estan tots, però el Capità Amèrica és el que molt destaca. Guai, molt guai. Està fet per tu, eh? Perquè no existe, eh? A medida. A medida i cosit a no. posta i con todo perquè sí. pugui anar a l'autocar, perquè són moltes hores a vegades de viatge, sí, sí, eh? Sí, Aprova't una mica, Dani. Es, fa, es fan dures. Al Getiras, que van ser com 15, 16... Millor no recordar-ho. Ja, i tornada també moltes, i l'altre dia a Múrcia, que ja anaves amb el teu coixí blanc, doncs, bueno, que t'acompanyi. Moltes vale. gràcies. Ja està, no? O sí, jo ja tinc el meu regalo? Que ja... No. No. Ah, no, hi regalo. Si M'has dit que hi havia una bolsa. Bueno, yo sabía que... Bueno, primero lo abres y después ya ja te explico. Ay, no, explica. Bueno, va, venga. No sé qué fer, ahora estoy como nerviosa que nunca tengo yo nada. A ver. Venga. Ay, espera, que no puc. Que em poso molt nerviosa. Jo sóc com el Berni. Molt de soroll, no? També està fent? No, nada. A veure. Ostres! Una samarreta! La... A més, jo que sóc de roses... Ostres! És la teva samarreta, Dani! Fuà, però hi ha alguna cosa també. Ai, oh, que guai! Ostres, m'emociono molt jo, eh? <laughs> Ho puc dir, no? Per sí, la periodista clar. més enrotllada, més propera i més i fan del CBT, espero veure't a les grades somrient com sempre. Tu també ets la meva ídol. Jo, Dani. <laughs> Moltes gràcies. Bueno, m'havien dit que, que t'agrada molt col·leccionar samarretes de jugadors sí, de jugadors que estimo i admiro i aprecio bueno, no podia venir sense una samarreta meva ostres, mireu quin regalàs eh? Dani Tugores, 13. Gràcies, Dani. Sí, no, I la veritat és que no estic... m'encanta preparar aquests moments, però jo no estic preparada per aquestes coses perquè ho trobo superemocionant i t'ho agraeixo Dani, un plaer tenir-te al Club Bàsquet Tarragona, tenir-te sempre a la pista, però sobretot tenir-te fora també. Jo ja em considero amiga teva perquè així m'ho has demostrat sempre a tot l'equip de Ràdio Ciutat que fem CBT i a mi en especial sempre tens una, un somriure, una paraula i un sí per qualsevol proposta que et fem. Gràcies, Dani, de veritat. Eh? Gràcies. gràcies a tu i bueno, gràcies a tots. Que Dani toca jugador del CBT de moment i esperem que se quede. Gràcies Dani, de veritat, gràcies. Bon estiu.